Bé, nosaltres ja ho vam dir-ho fa 4 anys, considerem que són molt elevades totes aquestes retribucions. Creiem que hi ha moltes regidories amb dedicació exclusiva o parcial, amb uns sous exagerats, que són legals, evidentment, que són equiparables, però en aquest cas no els considerem ètics. I pel que fa al tema de les indemnitzacions per assistència al ple, creiem que aquells regidors que poden mantenir el 100% d'un salari d'una altra feina són totalment excessius. Diem això perquè, mirant una mica el quadre, podem entendre tota una sèrie de coses, però l'altre dia, quan estàvem amb l'observatori, veiem que a nivell de renda, un garrotxí, una garrotxina, té a nivell de renda una base imposable de 20.000 euros, 20.000 i escaig, 20.045, i llavors això comparat amb regidors o regidores que dediquen el 50% de jornada i cobren 25.000 euros, o persones que només amb indemnitzacions s'acosten pràcticament aproximadament a 25.000 euros, nosaltres ho considerem doncs, un flac favor, no?, amb la resta de la societat. O sigui, comparativament ho trobem injust. I la nostra proposta, la nostra idea com a CUP és la que hem mantingut sempre en aquest cas, que per un cantó és la rebaixa d'indemnitzacions, per l'altre és la rebaixa de retribució per aquelles persones que estan a l'equip de govern amb dedicació exclusiva o parcial, fins a un màxim de 2,5 vegades el sou mínim interprofessional, si és com treballem nosaltres, i per l'altre el que sí que considerem és que hi hauria d'haver-hi una anul·lació de la retribució amb aquelles persones que ja tenen ingressos provinents de rendiments de treball, sigui a nivell d'institució pública o sigui a nivell d'empresa privada. Nosaltres en aquest punt hi votarem en contra, ens volíem abstenir, però com que això implica un muntant important en el pressupost de l'Ajuntament d'Olot i per tant el pressupost, aquest muntant important que significa el que estem aprovant ara, doncs després repercutirà en el pressupost i en les gestions, algunes accions que poden fer des de l'Ajuntament, per tant aquest no és el nostre model i per tant com que no és el nostre model doncs no li votarem a favor. Per què no és el nostre model? Bueno, perquè nosaltres pensem doncs, que en tot cas l'Ajuntament s'ha de dirigir, és a dir, que sí que hi ha d'haver alguns regidors que han de tenir dedicació, evidentment, però el muntant de regidors que ens proposa l'equip de govern en aquests moments és una mica elevat, perquè això doncs, el que fa és incrementar amb un pressupost important, potser més de 100.000 euros, el que es venia pagant amb l'anterior, segons el meu càlcul, potser m'he equivocat, en l'anterior Ajuntament. No? Bé, en tot cas, doncs, vostè em pot dir, el seu equip, el seu grup, el PSC, durant l'època d'en Sagrés va tenir alguns regidors també amb exclusivitat. No? És veritat, aquell era un model en aquell moment que jo no compartia, però que no compartia amb nosaltres, però bueno, aquell equip de govern ho va tirar endavant. Per què? Potser també perquè en aquell moment hi havia molta gestió pública que es va desenvolupar a la ciutat. No? Pensem en el pla de barris, pensem en el pla de Zapatero, pensem en el pla de serveis, pensem en diferents obres importants que es van fer a la ciutat durant aquell moment i per tant hi havia molta gestió pública, molta gestió política que es havia de desenvolupar en pocs mesos i per tant bueno, en aquell moment l'alcalde Lluís Sagrés va creure convenient que hi hagués un regidor amb exclusiva. En aquests moments pensem que el moviment, diguéssim, les inversions que venen de l'exterior, per desgràcia, no n'hi ha, n'hi ha molt poques, i que en tot cas potser no cal tanta implicació de regidors amb dedicació exclusiva a l'Ajuntament. Aquest és un criteri nostre, perquè pensem doncs, que el que estem fent en el pressupost, la senyora regidora d'Hisenda tindrà els seus mal de caps perquè per quadrar pressupost, perquè estem augmentant molt la despesa fixa del pressupost municipal i que llavors no ens queden gairebé possibilitats de fer inversions real amb el pressupost ordinari i hem d'anar a crèdit com hem anat aquest any passat o també amb la venda de patrimoni com que vam haver de vendre patrimoni doncs, per poder desenvolupar algunes activitats d'inversions a la ciutat. Per tant, nosaltres pensem que ens hem d'estrenyar el cinturó, que és important i en aquest primer moment seria això, diguéssim, de no tants regidors amb exclusivitat doncs, que el que fan és augmentar la despesa fixa de l'Ajuntament. Per tant, en aquest capítol li direm que votem en contra. Començarem dient que ens sembla molt correcte que l'alcalde cobri d'aquest Ajuntament i que hi tingui dedicació exclusiva. I per tant, això és important per tirar endavant la feina de l'Ajuntament. I com ha de ser també que els regidors que tenen dedicació cobrin un sou que sigui prou digne com per poder desenvolupar aquesta tasca. Valorem moltíssim i estem molt a favor que la gent que és regidor en aquest Ajuntament deixi la seva feina per dedicar uns anys de la seva vida a la ciutat i pensem doncs, que això ha d'estar retribuït com cal i com considera en aquest cas l'equip de govern. Però en aquest punt nosaltres el que no ens sembla
no sé com expressar-ho, no ens sembla just, potser seria la paraula, és que un regidor que no deixa la seva feina acabi cobrant més segurament els que han renunciat a la seva feina i ho faci a partir del seu sou que té ja en la seva feina més un sumat d'assistències. Si fem un breu càlcul, un regidor pot arribar a cobrar per assistències entre 1.200 i 1.900 euros bruts mensuals i per tant això sumat a un sou que ja segurament cobra de la seva feina i que en alguns casos segurament és una feina que és en un ens públic, doncs fa que un regidor que no deixa la seva feina tingui un sou més elevat que un regidor que sí que deixa la feina, amb el que això suposa amb la gent que s'estima la seva feina i que a més el que fa és treballar per la ciutat. Per tant, algú que deixa la feina per treballar a la seva ciutat hauria de cobrar més. O el que no la deixaria de cobrar menys. I per tant, aquest és un punt de desencontre que nosaltres trobem en aquesta proposta de retribucions que es fan. En un altre punt, i això ho lligo amb la primera intervenció que he fet, quan parlàvem de la comissió de coordinació de grup, és a dir, nosaltres pensem que hauria d'anar inclòs dintre de la feina que fan els diferents regidors, els que no tenen dedicació, i per tant aquesta comissió de coordinació de grup, aquesta retribució de 180 euros setmanals per l'assistència en una reunió, doncs nosaltres la trobem elevada i fins i tot prescindible. I per tant, per aquests dos punts que deia, sobretot per valorar la gent que deixa la seva feina per dedicar-se a l'Ajuntament i per aquesta comissió de coordinació de grup, nosaltres hi votarem en contra. Conec el posicionament de la CUP perquè és el mateix que han mantingut en els anteriors mandats a partir del salari mínim interprofessional. Em sorprèn que vostè ara pensi que el model que va aplicar el PSC en els seus dies ara ja no sigui vàlid o hi està en desacord. Bueno, doncs bé, en tot cas és el model que durant 12 anys el seu grup doncs, va tenir en aquest Ajuntament. Potser no arriben tantes inversions, potser no arriba el Pla Zapatero, però no vol dir que a la ciutat hi hagi menys feina i que no hi hagi menys coses a fer. I bé, doncs en el cas aquest jo ja li he explicat la raó de la coordinació de grups, però nosaltres és la reunió més important d'aquest Ajuntament, és allà on realment fem la política, on prenem les decisions, els altres són òrgans d'aprovació, és a dir, en la reunió de preparació de grups, en allà on participem, és allà on es preparen tots aquells punts que venen a l'ordre del dia del ple, on es preparen tots aquells punts que venen a la Junta de Govern local, la considerem una reunió imprescindible i per tant la mantindrem, l'hem tingut aquests anys i pensem que és un model que ens permetrà funcionar bé. Estic completament en desacord amb el que ha dit els 100.000 euros, ha fet el càlcul molt malament, és a dir, la diferència que hi ha exactament entre totes les indemnitzacions que tenien els òrgans de govern en relació fa 4 anys amb ara canvien en 28.000 euros concretament. Sap que la senyora Torres és molt estricta amb això, són 28.393 euros, estem parlant d'un augment de l'IPC que també s'ha produït a dintre d'aquests 4 anys, és a dir, no estem fent absolutament res que pugui anar en contra de les finances de l'Ajuntament ni estem fent cap disbarat, ha costat molt ajustar tots aquests números. Al final hem arribat a un model que ens sembla que ens permetrà funcionar bé. És evident que ningú s'hi farà ric, ningú s'hi farà ric amb aquests sous, però també és evident doncs, que les persones doncs, que deixen la seva feina per venir a treballar en aquest Ajuntament doncs, cobraran el mateix que venien percebent doncs, amb les feines d'on provenen per dedicar uns anys de la seva vida a la ciutat.